Molt bon dia. Comencem una nova edició de l'Ebre Notícies a Canal Terres de l'Ebre. Dia intens d'actualitat aquest 18 d'agost a casa nostra i que a partir d'ara mateix tractarem d'explicar-lo. Siguin benvinguts. Sense més dilació, comencem el repàs en el nostre sumari de titulars. Començarem dient que el Departament de Salut ha començat aquesta tarda un cribatge massiu a Benifallet per detectar persones asimptomàtiques. Júlia Albesa. Salut té previst fer 800 proves PCR als vins i vines de Benifallet. Aquest dimecres a la tarda ja han començat unes proves que hem vist finalitzar el dijous a la tarda. Intentarem després ampliar aquesta informació que ens arriba des de Benifallet i que fa referència a aquest cribatge massiu que ha començat avui mateix. La jornada, però, té altres titulars que ara mateix els destaquem. Neix una plataforma veïnal contra nous parcs eòlics de molins gegantins projectats a Tortosa i al Perelló. Més d'un centenar de veïns s'han adherit a la nova plataforma Salvem Torrefullola i la Mola. Representants de diferents sectors productius del Delta de l'Ebre demanen per carta a la Generalitat i a l'Estat una reunió per tal d'abordar les solucions que el seu parer necessita al Delta. Els empresaris s'alineen amb les propostes de la taula de consens. Presenten tota la programació de la nova edició Eufònic Arts Sonores Visuals i Digitals de les Terres de l'Ebre. El festival se celebrarà del 27 al 30 d'agost en un format híbrid que combinarà accions telemàtiques i presencials amb prop de 40 artistes. Torna el Terres Travel Festival, la gran festa del cinema i el turisme a les Terres de l'Ebre. Del 4 al 12 de setembre, Tortosa acollirà la major part de les activitats en una edició que també suma com a seus Amposta i Deltebre. Fins fa pocs dies, Benifallet era una de les poblacions de les Terres de l'Ebre sense cap positiu de coronavirus. Però un brot a portes del passat cap de setmana ha fet que el municipi se n'hagin detectat pel moment 12 casos. Això ha fet que el Departament de Salut hagi decidit fer unes proves massives amb PCR que just s'han iniciat esta tarda i que s'allargaran fins dijous al matí. Anem en directe, tornem en directe fins a aquest municipi on s'ha desplaçat la nostra companya Júlia Albesa per conèixer la darrera hora. Júlia, que ens pots explicar? Doncs estic al costat del casal de Benifallet, on s'estan duent a terme les proves massives de PCR. Com podeu veure al meu darrere, aquí està la taula on poden fer de forma voluntària. Salut, com dèiem, té previst fer unes 800 proves PCR a tots els veïns i veïnes de Benifallet de forma voluntària. Aquests sí, si volen. Si són negatius, rebran un SMS amb aquest resultat, però si és positiu, rebran una trucada per iniciar, un cop hagin donat el resultat, la xarxa que ja té muntada de salut quan donen positiu de coronavirus. Tot i això, ve arran del brot confirmat per salut el divendres de 12 persones del mateix municipi de Benifallet, 12 persones infectades per coronavirus, que ara mateix es troben en aïllament domiciliar, ja que han donat positiu a la prova PCR, i 2 persones més, o sigui, en total 14, però que no són del municipi de Benifallet i que també es troben en aïllament. Ara bé, aquestes proves de forma voluntària, que tornem a repetir, Salut té previst fer-ne 800 i són voluntàries, tenen previst finalitzar el dijous a la tarda.
Sembla que les actuacions que s'han de fer al Delta de l'Ebre estan generant un intens debat a través dels mitjans de comunicació en els darrers dies. L'últim episodi és d'avui mateix. Agents econòmics del Delta de l'Ebre han sol·licitat una solució als problemes del sector empresarial i econòmic de diferents activitats del Delta. En aquest sentit, els responsables van enviar la setmana passada una carta al president de la Generalitat, Quim Torra, i a la ministra per la Transició Ecològica, Teresa Ribera. Un grup important d'empreses del Delta de l'Ebre han posat de manifest la seva preocupació pel futur immediat del territori. Per això, els responsables de les diferents empreses s'han dirigit via carta als màxims representants del govern català i del Ministeri de Transició Ecològica, Quim Torra i Teresa Ribera, respectivament. Manifesten que fa anys que hi ha problemes i denuncien la inacció total per part de les administracions. Nosaltres ens sentim francament abandonats per part de les administracions. Aquí hi ha hagut sempre molt bones paraules, sempre hi ha hagut molts projectes, molts estudis, però a l'hora de la veritat el Delta està abandonat. No hem d'oblidar que el Delta viu gràcies a l'economia que s'hi genera i totes les empreses que avui estem aquí sentades, a part de moure l'economia, estem mantenint un espai natural de primera magnitud, i aquest espai natural hi és perquè els camps d'arròs funcionen, hi és perquè les bahies es gestionen, hi és perquè Buda fa la feina que està fent, hi és perquè les Salines està explotant la punta de la Banya, i sense aquesta activitat no només perdrem els llocs de treball de la gent que fa molts anys que viu al Delta, sinó que perdrem tot un entorn natural de primera magnitud. Així, reclamen a les diferents administracions una definició i comunicació del pla d'actuació sobre el Delta. Precisament, els empresaris es posicionen al costat de la taula de consens creada al territori, que proposava el dragat de la sorra per recuperar les franges de platja en regressió com a mesura urgent. Aquí es va arribar a un consens de fer aquesta actuació. Ningú estava en contra de fer aquesta actuació. Però això ha de ser una cosa imminent. Al final, estem davant d'un malalt que està a la UCI i que li hem de donar medicament perquè no se'ns mori. A darrere d'aquesta actuació han de venir plans més estructurals que han de ser els tècnics qui ens han de dir quin i de quina manera. Aquí s'està parlant de fer de baixar sediments pel riu, s'està parlant de temes més estructurals que nosaltres no discutim, que ja estem d'acord. Nosaltres el que estem dient és que estem arribant tard, que el Delta ja s'està morint i que si no fem aquestes primeres actuacions i estem parlant de mesos, quan arribin les actuacions més estructurals, el Delta, una part important del Delta, haurà desaparegut. Els agents econòmics del Delta de l'Ebre esperen solucions abans de tornar a patir un temporal com el del passat gener. I una nova plataforma veïnal denuncia els projectes eòlics projectats a Tortosa i al Perelló amb molins gegantins, ja que no avaluen, diuen, l'impacte paisatgístic, faunístic i arquitectònic de la Torre de la Fullola. Es tracta d'un centenar de veïns de Torrefullola i La Mola, espais que compten amb molts molins de vent i que suposen un risc per les altres activitats econòmiques. La nova plataforma Salvem Torrefullola i La Mola naix amb més d'un centenar de veïns contra els projectes de 3 parcs eòlics al Perelló i Tortosa, que suposarien un total de 24 aerogeneradors de 115 i 120 metres d'altura. La plataforma denuncia que les centrals La Mola i Serra de la Creu 3 i 4 es projecten pròximes a un conjunt arquitectònic de gran valor històric, l'antic poblat i la Torre de la Fullola del segle XIII. També es troba en un entorn d'interès faunístic amb espècies protegides i amb altres activitats econòmiques com el cultiu d'olivera centenària que ara es comença a recuperar. Estem preocupats per la quantitat de projectes de parcs eòlics que es volen dur a terme aquí a la comarca. Molins de dimensions gegantines, de més de 115 metres d'alt. I estem preocupats doncs, pel medi ambient, evidentment, per la preservació del paisatge, de la natura, de la cua barrada, que és una àliga que té aquí el seu hàbitat. També molt pel patrimoni cultural. Tenim Torrefullola i restes arquitectònics que tenen més de 800 anys d'antiguitat i la reactivació rural i turística de la comarca. Pensem que sí a les energies renovables, però que no poden estar totes acumulades en una mateixa comarca. El Baix Ebre és la comarca catalana amb més aerogeneradors i pionera en la seva ubicació, amb 6 centrals eòliques en funcionament i 159 molins situats precisament entre el Perelló i Tortosa. Tenim 6 parcs eòlics amb 159 molins i pensem que ja n'hi ha prou. Què volem? Doncs que els ajuntaments de la comarca es posicionin i diguin no, prou parcs eòlics a la comarca, igual que ja ho ha fet Terra Alta.
Creiem que sí, energies renovables, però que no poden estar tots els parcs eòlics concentrats en una província. El model proposat al projecte actual és el de centrals amb menys molins, però de mides molt més grans. La central La Mola preveu mitja dotzena de molins de 5 megawatts cadascun, de 115 metres d'altura de boixa i 170 metres de diàmetre de rotor, amb una potència total de 30 megawatts. Per la seva part, els parcs Serra de la Creu 3 i 4 són idèntics amb 9 aerogeneradors cadascun, de 5,5 megawatts amb torres de 120,9 metres i rotors de 157 metres de diàmetre. Cada parc produirà gairebé 50 megawatts, just al límit que obligaria a demanar l'autorització a l'administració estatal. Les conseqüències del temporal Glòria segueixen aflorant al Delta de l'Ebre, tot i haver passat més de mig any. Este cop les afectades són les nacres, que viuen a la badia dels Alfacs i a la del Fangà, unes poblacions de mol·luscs bivalves gairebé úniques al mar Mediterrani, que ara s'ha descobert que la borrasca va afectar greument. Dels 600 exemplars que hi havia al Fangà, només n'han quedat una dotzena. Comencen les tasques per conservar i salvar la població de nacres al Delta de l'Ebre. Aquest mol·lusc de closca, el més gran de la Mediterrània, és una espècie en extinció. De fet, una infecció ja ha matat el 99% de les poblacions infectades que hi ha al món. Tanmateix, la colònia de la badia del Fangà és l'única on no hi existeix aquest paràsit. Però els temporals de l'hivern, sobretot el Glòria, va provocar que de 600 animals només en sobrevisquessin 12, perquè va baixar la salinitat i les onades van volcar una gran quantitat de sediments. Les nacres s'han de reproduir i, clar, això requereix temps i és difícil. En el futur, ara deixarem temps a veure si aquestes 12 aguanten i com evolucionen. L'única solució seria trasplantar alguns individus d'aquí de la badia dels Alfacs al Fangar per a veure si entre con alguns individus més se poguessin reproduir, però realment la situació és molt dolenta. El temporal Glòria, però, gairebé no va afectar la colònia de la badia dels Alfacs, una colònia que sí que conviu amb el paràsit. Va ser pel trencament del trabucador, que, bueno, gràcies a Déu, s'ha pogut solucionar pel moment, s'ha tancat, i això també, bueno, doncs nosaltres no s'hem quedat més tranquils perquè la població que quedava era aquesta, i clar, ara el paràsit estava fora, a mar obert, que és on està dispensant-se, i per tant al tancar-se el trabucador doncs fem la protecció, no?, de que prevenim que el paràsit entre per una zona on les nacres que hi havia a prop del trabucador aquí no estaven afectades pel paràsit. Al febrer l'IRTA va arrencar una campanya de crowdfunding per finançar el projecte Salvem les nacres i protegir la població jove que va sobreviure, la qual van recollir 8.124 euros. Al juliol, tècnics del Zoo de Barcelona i voluntaris de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques, CEO, la Universitat de Barcelona i OPK han rescatat vora 2.000 exemplars juvenils atrapats a poca fondària a les barres de sorra on estan exposats a la desicació i a rebre cops de les barques que hi transiten i trasplantar-los a una major fondària en zones adjacents. En aquest projecte també hi participa el grup Bimar. Temps per a la cultura. Avui s'ha presentat a la Ràpita la novena edició de l'Eufònic, el Festival d'Arts Sonores Visuals Digital Performatives de les Terres de l'Ebre, i que tindrà lloc entre el 27 i el 30 d'aquest mes d'agost. Una edició que s'ha adaptat a les exigències sanitàries i que arriba en uns moments especialment difícils per a la cultura. L'edició d'enguany serà híbrida, amb actuacions presencials i d'altres virtuals. Eufònic 2020 desplega prop de 40 propostes artístiques vinculades a l'art sonor, visual i digital en un estiu difícil per al món de la cultura. Magalí Xer, Lou Royce, Tarta Relena, Cruda, Odina, la música electrònica d'avantguarda, l'experimentació i la investigació sonora amb propostes com Lume, Junban Snu, Kovaka són alguns dels noms importants que passaran per aquesta edició. Enguany tenen també un pes important les apostes Kilòmetre Zero, com la del duo Auberles, integrat per les ebrenques Marc Llopis i Núria Querol, o també la del raper rapitenc Ofi, que debutarà presencialment dins el marc d'Eufònic 2020. Donades les circumstàncies, s'ha hagut d'organitzar combinant precisament aquestes activitats presencials en trobades virtuals.
És per això que aquest any l'Eufànic 2020 té unes característiques molt concretes que vol mantenir l'esperit d'Eufànic, mantenint molts dels equipaments i dels espais mítics d'este festival, com pot ser l'Església Nova, com pot ser la part darrere del mercat, conegut com el Mercat Vell, altres espais com el Maset, però a la vegada incorporant nous espais a l'aire lliure per tal de poder substituir altres espais tancats que, evidentment, per les circumstàncies no són tan recomanables. En aquesta edició s'han reforçat alguns dels aspectes que caracteritzen aquest festival, com ubicar les instal·lacions artístiques en espais singulars, el format reduït de les propostes i la presència innovadora i femenina sobre els escenaris. A banda d'això, hi haurà accions telemàtiques, entre les quals destaca la primera immersió al món metavers de Playmodes. Les ubicacions a l'aire lliure són una altra de les característiques d'aquesta edició. En això anem trobant la manera i al final han donat un lloc a un programa potent, diria jo, no? El fet de ser artistes aquí al Metre Zero no li trau en cap moment ni pes ni importància a les propostes, hi ha prop de 40 artistes i d'alguna manera és com que el temps mos acaba donant la raó a un tipus de festival que es pot fer, que es pot adaptar en llocs minuts, de petit format, no? I és un festival sostenible, no només sostenible, com sempre hem insistit, en el paisatge i en l'entorn humà i en les propostes, sinó també sostenible en el context en què ens trobem. De manera que a cada moment i a cada conjuntura en la que et trobes han pogut donar lloc en aquestes propostes. El dijous 27 d'agost l'espectacle Orbiten del poeta Enric Casasses amb Don Simón i Telefunken donarà el tret de sortida a l'Eufònic 2020 amb una combinació còsmica de poesia i pop electritzant. I també torna el Terres Travel Festival. La festa del cinema i el turisme a les Terres de l'Ebre. Seran més de 100 films turístics de més de 30 països els que es podran veure del 4 al 12 de setembre. Un any més, Tortosa serà la seu principal de l'esdeveniment, que també suma ubicacions a Amposta i a Deltebre. 105 films turístics i 44 documentals de 34 països conformen la quarta edició de Terres Travel Festival, que enguany se celebrarà del 4 al 12 de setembre. És especial per un canvi de dates. Nosaltres estàvem acostumats a celebrar aquest festival al final del mes d'abril, a la primavera, i enguany, per les circumstàncies que tots sabem, ens hem desplaçat a nivell de calendari del setembre. Jo crec que és una data que és molt interessant, perquè, òbviament, també ens permetrà ensenyar el festival i ensenyar les Terres de l'Ebre a molta gent que estarà encara passant les seves vacances a les Terres de l'Ebre. Per tant, jo crec que en aquest sentit guanyem impuls i guanyem capacitat de projecció. I en segon lloc, això ens permet, aquesta situació, obrir encara més el festival a la ciutadania. Entre les novetats destaca el premi a la millor producció que estimuli el desig de tornar a viatjar, que anomenen Recomencem. També destaca entre els actes previs la projecció prefestival on se veuran els films guanyadors de les darreres edicions, juntament amb un tast de vins del celler de Sant Josep de Bot. Crec que el tast de vins d'este dissabte ofereix un reclam, no?, més que complete la ja atractiva projecció de films guanyadors. Posar-hi el vi crec que pot engrescar a gent del carrer a gaudir del que és el festival i crec que, en definitiva, tots busquem una mica aixecar el llistó, transformar les coses. El Terres Travel Festival és l'únic certamen especialitzat en audiovisual turístic que se celebra a l'estat espanyol. A més, també forma part del circuit del Comitè Internacional de Festivals de Cinema Turístic. No és casualitat que s'organitza aquí a Tortosa i a les Terres de l'Ebre, perquè, com bé sabeu, tenim dos parcs naturals, també tenim un patrimoni territorial que forma part de la reserva de la biosfera i també, com bé sabeu, és un actiu importantíssim el sector turístic aquí a la nostra ciutat. Com en la darrera edició, Amposta i Deltebre també seran seu d'algunes activitats. Les entrades per assistir a les projeccions se poden comprar a través del web www.terresfestival.com, on se podran veure destinacions turístiques singulars, històries sobre el patrimoni històric i natural i relats de viatges pels 5 continents. I seguim a Tortosa, que ha tancat amb un balanç satisfactori una edició de la Mostra del Jazz en format excepcional. Al llarg de gairebé 3 setmanes, diversos espais de la ciutat han acollit més d'una vintena de concerts amb aforaments limitats i a l'aire lliure.
L'edició més atípica de la mostra de jazz de Tortosa tanca amb gairebé un sold out a tots els concerts programats. La 27a edició va finalitzar el divendres passat després de 3 setmanes d'actes culturals i una vintena de concerts programats. I va ser la Tortosa Big Band qui va posar el punt i final. Enguany, tots els actes han estat a l'aire lliure i aforament limitat. L'avaluació que hem fet és molt positiva també perquè hem pogut portar grups de molt bon nivell i la resposta, sobretot del públic, ha estat excepcional. Excepcional també perquè hem mantingut les mesures de seguretat, allò que en diem cultura segura, i a la vegada hem pogut establir uns mecanismes per quals podem controlar els aforaments i podem mantenir les distàncies i la neteja de mans en tot moment els equipaments. Per tant, la 27a edició de la Mostra de Jazz, que podia ser una edició que estava en un moment en perill de fer-se, penso que ha sigut una molt bona edició. També els concerts programats als restaurants i bars de la ciutat van tenir una gran afluència. Hem anat parlant, evidentment, dels establiments. Els establiments han tingut el 99% de les taules plenes, és a dir, sí, que jo sàpiga, pel sondeig que he fet, només va haver una nit que una reserva va caure d'un dels establiments. Per tant, els establiments estan contents i la ciutadania, penso que ens ha demostrat, cada nit, quan fem la reserva per mig d'una empresa de reserva d'entrades, hem pogut constatar que les reserves sempre han estat al 100%. Una edició que també ha comptat amb cine a la fresca de temàtica jazz, una exposició d'il·lustracions al Museu de Tortosa, una altra trobada d'Urban Sketchers Ebre o un taller de fotografia a la Biblioteca Marcelí Domingo. Que què és això que hi ha aquí? És clar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs, més del que et penses. Les millores d'Endesa a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre, el premi que ha recollit la directora d'Infermeria del Verge de la Cinta de Tortosa o el conveni de l'Institut d'Ertosa amb dues noves entitats esportives de la ciutat són altres notícies de la jornada que a continuació els expliquem en format més breu. Pel que fa a les xarxes, destaquem l'anunci de l'Ajuntament de Roquetes sobre la reobertura del camí del Barranc de Lledó, el nou canal de Telegram de l'Ajuntament d'Amposta i la campanya per atreure donants de sang de l'Institut Català de la Salut. Endesa ha acabat recentment els treballs de renovació i millora tecnològica de part de la xarxa elèctrica de mitjana tensió de la Pobla de Massaluca i Vilalba dels Arcs a la Terra Alta i Ribarroja d'Ebre a la Ribera d'Ebre. Així s'han invertit més de 13.500 euros per tal d'incrementar la qualitat i la continuïtat del subministrament als clients d'aquestes dues comarques de les Terres de l'Ebre. L'actuació ha consistit a substituir un total de 13 pals de fusta i els antics aïlladors de vidre per uns nous de polimèrics que estan fabricats a partir d'un compost a base de fibra de vidre i silicona i que aporten significatius avantatges respecte dels anteriors. En concret, tenen un pes més lleuger i major resistència a les inclemències meteorològiques, com la calamarsa, les pedregades o les descàrregues de llamps, a més del vandalisme o els trets dels caçadors. L'operativa s'ha dut a terme amb la intervenció d'un helicòpter que ha retirat els antics pals de fusta de la seva ubicació i n'ha col·locat de nous. Este estiu, l'Institut d'Ertosa, centre preferent de la pràctica esportiva, ha signat dos nous convenis de col·laboració. D'una banda, amb el Club Deportiu Tortosa de Futbol, un club històric de llarga trajectòria referent al futbol de les Terres de l'Ebre i al qual el seu president actual, Maria Curto, vol donar un nou impuls. D'una altra banda, amb el Club Freestyle La Petja, un club d'esquate impulsat per dos joves emprenedors tortosins, Bruno Forteza i Marta Barrobés, els quals han contribuït a incloure este esport dins el ventall esportiu de la ciutat. Amb estos nous convenis, l'Institut d'Ertosa obre encara més el ventall de possibilitats esportives per als seus alumnes i amplia la col·laboració amb els clubs més importants de la ciutat. Esta vinculació amb l'esport va començar amb el Club de Rem Tortosa, el qual va seguir el Club de Natació Tortosa, el Club Bàsquet Cantaires i el Tortosa Centre d'Esports d'Handbol. L'Institut d'Ertosa, amb estos convenis de col·laboració, ofereix als clubs possibilitats de formació, espais i recursos. Els clubs, per la seva part, ofereixen la possibilitat d'iniciar els alumnes del Ertosa en esports que potser no haurien practicat. Estrella Martínez, directora d'Infermeria del Verge de la Cinta de Tortosa i vocal del Col·legi d'Infermeres de Tarragona, recull el Premi Talent a la Solidaritat que atorga la Cambra de Comerç de Barcelona en la representació de 50.000 professionals d'infermeria de tot Catalunya. A més, Estrella Martínez aporta el seu testimoni en el programa especial gravat que TV3 emet esta nit de dimarts sobre l'entrega dels Premis Talent 2020. Este programa analitza les conseqüències de la pandèmia de la Covid-19 en termes de crisi econòmica i com un conjunt de professionals i empresaris catalans i innovadors i amb talent han sabut fer-hi front.
El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, mitjançant la Direcció General de Pesca i Afers Marítims, ha convocat 750.000 euros en ajuts destinats a operadors de centres d'activitats marítimes per compensar les despeses de manteniment de les empreses i les tasques d'adequació a la situació de la Covid-19. Els ajuts van destinats a centres nàutics d'immersió i acadèmiques nàutiques inscrits als registres de la Direcció General de Pesca i Afers Marítims abans del 31 de desembre de 2019 i que aquesta campanya hagin tingut unes pèrdues superiors al 20% en relació amb anys anteriors. L'import de l'ajut s'estableix en un màxim de 2.500 euros per beneficiari. La sol·licitud s'ha de presentar fins al 15 de setembre. Arròs Montsià patrocina aquest espai. L'Ajuntament de Roquetes ha compartit una foto de l'abans i del després de l'arranjament del camí de Barranc de Lledó després dels darrers aiguats. El consistori roquetenc també ha anunciat que el camí es tornarà a obrir a la circulació a finals d'esta setmana i ha agraït la paciència i la comprensió dels veïns. Per la seva banda, el regidor de Festes d'Amposta, Ramon Bel, ha recordat al seu Twitter que l'Ajuntament de la capital del Montsià posa a disposició de la ciutadania un canal de Telegram per difondre informació municipal. I a la mateixa xarxa social, l'Institut Català de la Salut ha llançat una campanya perquè cada persona que doni sang aconsegueixi convèncer 10 persones més que facin el mateix. Una magnífica iniciativa. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Bona acceptació del programa de festes alternatiu de l'Aldea Estiuet 2020. Entre els actes més destacats ja s'han celebrat la mascletada, el repartiment dels musclos i l'arròs per a les paelles o el teatre infantil itinerant. Els actes, recordem, s'allargaran fins al proper divendres. Els actes alternatius a les festes majors de l'Aldea Estiuet 2020 continuen a bon ritme. Arrencaven amb el vermut dansat amb la rondalla Chino-Chano i la cantant Imma de Sopa i continuen durant tota la setmana. Els actes estan pensats per evitar l'afluència de públic i estan tenint molta acceptació entre els aldeans i aldeanes, com per exemple la mascletada, sense precedència de públic, però que es va repetir per tot el nucli i lligallos en 15 bateries diferents. Igualment, en el Dia de les Paelles, les 37 colles participants, unes 450 persones van anar a buscar els musclos i l'arròs a la cantina de festes per elaborar-les. Per als més petits de la casa hi es va fer el teatre infantil itinerant amb l'orquestra Picola. El regidor de festes, Josep Franc, fa pel moment una valoració força positiva de com estan en el programa de l'Estiuet 2020. Bé, la veritat és que estem molt contents de la resposta que està tenint la gent. Primer perquè, tot i que són unes circumstàncies molt complicades, la gent està responent molt bé en el sentit de participar en les activitats que hem proposat, però també en el sentit de ser responsables i actuar en coherència, en sentit comú i sempre acatant les normes de seguretat. Des de l'Ajuntament també s'ha impulsat que a través de les xarxes socials es puguin penjar fotos de com es viuen aquestes atípiques festes per part dels veïns i veïnes. Les activitats, entre les que també cal destacar l'autocinema, les sessions de DJ a través de l'emissora municipal, actuacions musicals sense públic o cercaviles, finalitzaran el proper divendres. Sembla que la calor i la xafogor ha baixat una mica en les darreres hores per conèixer quin temps ens espera per a demà. Connectarem ara amb el Servei Meteorològic de Catalunya. Jornada de núvols, núvols que han estat ben presents arreu del territori, fins i tot han descarregat algun ruixat i que precisament a les imatges del satèl·lit Meteosat podem veure com circulaven ràpidament, això sí, però estones fins i tot tapaven el cel en alguns sectors. Com hem comentat, s'ha produït algun ruixat
i si ens fixem en l'animació del radar podrem veure aquests ruixats que apareixien cap a punts del Berguedà, també cap a Osona, Garraf, en tot cas ruixats de caràcter local. De fet, avui la temperatura mínima ha sigut més alta que no pas la d'ahir, a causa d'aquesta presència de núvols que no han deixat que el termòmetre baixés gaire. De fet, destaquem els 24 graus de temperatura mínima a l'Aldea o també els 22 graus als Alfacs. Demà hem de parlar d'una situació força contrària a la d'avui. De fet, al matí encara podríem tenir alguns núvols baixos, especialment al litoral, però ràpidament es trencaran i parlarem de força domini del sol de cara a la tarda. A més, acompanyada d'una pujada contundent de la temperatura i amb aquests valors que ja poden superar fins i tot els 30 graus de manera general. Les properes jornades també seran força estables. De fet, dilluns i divendres hem de parlar de sol en conjunt, només alguns núvols, fins i tot núvols baixos, sobretot a primera hora del dia cap a punts del litoral, i el més important, aquesta pujada contundent de la temperatura. Fins i tot parlarem divendres del dia de més calor de la setmana, amb aquestes temperatures que superaran els 30 graus de manera general, i sembla que a partir del cap de setmana tindrem un canvi de massa d'aire. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. La informació del Servei Meteorològic de Catalunya ens porta directament al final de les notícies d'aquest dimarts 18 d'agost. Un dia més els agraïm la seva atenció i els emplacem a continuar connectats a l'actualitat a través de l'ebredigital.cat. Acaben de passar una bona jornada i fins demà.